és francament ambiciós i està bé que ho aprofitem i està bé que tinguem una pastanaga com vam tenir els Jocs Olímpics fa molts anys. A veure, la capital del món del mòbil, no ho sé, jo crec que serem una ciutat important i hem d'aprofitar. Hem d'aprofitar la força, del ministre, del conseller d'Interior, tota la força que portava, de l'exconseller, aplicada al món de l'empresa. Segur que ho farà. Què li deies al senyor de la Fira de Barcelona, el senyor Pere Companyi? A veure aquest mòbil que està aquí, quins segles? 21% en aire condicionat, televisors, telefonia, so, fotografia, videojocs... Recorda, només avui a Hipercor 21% de descompte directe en electrònica i electrodomèstics. Consulta'n les excepcions. Hola, soy Andrés Iniesta. En este partido en el Camp Nou compartiremos la pasión azulgrana. Aquest dissabte a les 10, partit de luxe al Camp Nou, Barça-Sevilla, i just abans a les 8 al Mini, Barça B Hèrcules. Entrades disponibles a fcbarcelona.cat. Camp Nou, 90 minuts d'exclusió. És francament ambiciós i està bé que ho aprofitem i està bé que tinguem una pastanaga com vam tenir els Jocs Olímpics fa molts anys. A veure, la capital del món del mòbil, no ho sé, jo crec que serem una ciutat important i hem d'aprofitar. Hem d'aprofitar la força, del ministre, del conseller d'Interior, tota la força que portava, de l'exconseller, aplicada al món de l'empresa. Segur que ho farà. Què li deies al senyor de la Fira de Barcelona, el senyor Pere Companyi? A veure aquest mòbil que està aquí, quins segles? 21% en aire condicionat, televisors, telefonia, so, fotografia, videojocs... Recorda, només avui a Hipercor 21% de descompte directe en electrònica i electrodomèstics. Consulta'n les excepcions. Hola, soy Andrés Iniesta. En este partido en el Camp Nou compartiremos la pasión azulgrana. Aquest dissabte a les 10, partit de luxe al Camp Nou, Barça-Sevilla, i just abans a les 8 al Mini, Barça B Hèrcules. Entrades disponibles a fcbarcelona.cat. Camp Nou, 90 minuts d'explosió blaugrana.